Hola de nou, benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'alquèmila alpina, que també es coneix amb altres noms, com ara peu crist, herba estelada, herba desinflamatòria, herba argentada, herba de les 5 fulles o pota de lleó. En català es coneix com a herba estelada perquè les fulles recorden la forma d'un estel, i com a peu de Crist i herba del Sant Crist a causa dels lòbuls de les fulles que s'identifiquen amb les llagues de Jesucrist. És original de les regions septentrionals d'Europa i Àsia i zones muntanyoses d'Àfrica, Nord i Sud-amèrica. Fa molts i molts anys que s'aplica per decocció en el tractament dels ulls adolorits i per cicatritzar les ferides. Es fa servir com a antiinflamatori, com a analgèsic, com a astringent, com a diürètic i com a carminatiu. En castellà es coneix com a alquílima alpina i estelària. I fins aquí l'entrada d'avui. Moltes gràcies per la difusió i fins una altra. Adéu!